gràcies, senyor president, i moltes gràcies també, senyora vicepresidenta, per la compareixença. Per segon any consecutiu ens trobem davant dels exàmens parcials, i dic parcials i no revàlida, perquè així en Corts, afortunadament, la LOMCE no compta, i sí que compta tot el que s'ha fet durant l'any i també el que l'alumne pot fer durant l'any. La millor notícia d'aquest pressupost pot ser sigui aquesta mateixa, saber que les partides que avui presenta vostè ja no són finalistes, sinó que tenen caràcter ampliable, perquè són drets de la ciutadania. I això és la millor carta de presentació que podia oferir en aquests pressupostos i la millor diferència respecte al que hem patit abans. I no ho tenien vostès gens fàcils, gens ni miqueta. L'elaboració del pressupost del 2017 deu haver sigut complicada al no comptar amb un pressupost general de l'Estat, el que es materialitza en un exercici entre la responsabilitat política i la prudència. A hores d'ara, continuem pendents de l'inici de les negociacions per la reforma del sistema de finançament de les comunitats autònomes, tan necessari per a la seva conselleria, la de rescatar persones, que fa que dia a dia resulta un suplici garantir els drets dels valencians i valencianes. Més encara, quan Madrid ha de presentar a Brussel·les retallades de més de 5.000 milions d'euros per complir amb l'objectiu de dèficit. Unes retallades que ben bé no sabem a hores d'ara en quina mesura afectaran a les comunitats autònomes i a esta la seva conselleria. Per això, des de Compromís, apel·lem a la consciència de tots els grups polítics a l'hora de donar el vistiplau a aquests pressupostos que permeten avançar en el camí ja iniciat de la consolidació dels drets socials, recordem, ampliables. Per això, i perquè en la confecció d'aquests pressupostos les Corts hem tingut el nostre paper, sobretot pel que fa a les propostes aprovades en la Comissió de Polítiques Socials i en ple, este pressupost és una prova més del que així es diu, el que així es vota per a vostè i per al seu equip importa. Vostè, que ha estat en l'oposició, vostè, que ha vist i ha votat milers de PNLs de les quals ningú li donava compte, vostè, que veia com el rodillo de la majoria del PP li votava en contra de moltes iniciatives, ha pres bona nota d'aquest treball previ en les Corts abans de vindre ací. I això queda palpès en aquest pressupost. Miren, en les tantes i tantes voltes que hem tingut l'ocasió de raonar davant de vostè en compareixença, se li ha demanat un esforç important a l'hora d'incrementar el nombre d'inspectors. Doncs bé, aquest pressupost passem dels 7 inspectors als 19 que vigilaran i treballaran pel benestar de les persones. Li he de dir que altres consellers, abans que vostè mateixa, com ara el senyor Blasco, també es van comprometre en això, però entre les moltes diferències que hi ha entre vostè i el senyor Blasco i que se les enumere totes, doncs no deixaré el senyor Blasco en un lloc millor del que ara està. Doncs pot ser una de les diferències més importants, a banda de que vostè no furta, òbviament, és que vostè ha complit també amb aquest augment d'inspectors que li han demanat des d'esta cambra. Com també és important constatar l'aposta cap al municipalisme d'aquests pressupostos. Les ajudes als ajuntaments per a dur a terme l'atenció directa augmenten més d'un 60%, 52,2 milions d'euros. I això és més que una xifra, és un compromís i una aposta per les persones, per regidors, per alcaldes i alcaldesses que dia a dia pretenen donar servei en els seus pobles i per descomptat és una aposta decidida pels serveis de proximitat que així en aquestes Corts tant li hem demanat. Adeu, així, als impagaments, als ajuntaments, als que ens tenien acostumats l'antic govern. I no sols parlem de municipalitzar la dependència. Estos pressupostos constaten l'aposta pel municipalisme amb altres partides que rebran els ajuntaments, com les ajudes a les víctimes de violència masclista, com la nova línia de municipis inclusius, l'atenció a la diversitat, a les persones migrades, etc. Aposta i pagament. Gran diferència que volíem ressaltar avui. Eixa aposta per la proximitat abasta a molts sectors que depenen de vostès. Afectarà l'atenció de dones amb eixos quasi 2 milions d'euros per garantir la contratació in situ de les agents d'igualtat, al qual cal sumar-li les beques i les ajudes ampliables a les víctimes de violència de gènere. Passarem, vostè ho ha dit, de les 32 agents d'igualtat a les 59 agents d'igualtat i això revertirà en una millora evident i incontrastable de l'atenció a les víctimes. També el pressupost de l'IBAG augmenta i augmenten els programes a la joventut. El Consell de la Joventut, per exemple, ha passat dels 100.000 euros que tenia en el 2014, 100.000 euros, a 150.000 el 2015 i 214.000 en 2016, més del doble en només 2 anys. Important.
I és important també invertir en el jovent, que són el nostre futur i també el present de la nostra societat, als que no podem permetre'ns deixar-nos de banda. A més, de doblar el pressupost per a la garantia juvenil, per a l'IBAG és també reconfortant saber que tindran millor visibilitat al carrer Colón i que el seu pressupost creix en accions que fomenten la participació. I hem de destacar també l'aposta ferma i decidida pels SEAFIS, que passen del 1 milió d'euros a més del triple, 3,67 milions d'euros. Després de les ordres i retallades en aquest àmbit per part d'anteriors governs, calia ara apostar clarament per un servei com aquest que silenciosament va fent una gran tasca des del poble. Adeu a les retallades, així també. Igualment, resulta sumament important i necessari l'augment de pressupostos destinats als centres de dia de menors, ja que, com vostè sap, el nombre de places disponibles està molt lluny d'abastar la realitat social i per això aquest increment anunciat del 67% no passa desapercebut. Reforçar, com vostè ha dit, l'atenció als i les menors és important de cara a la construcció d'una societat més igualitària i equitativa, més justa, en definitiva. Per això, si l'any passat celebràvem l'augment de pressupostari destinat a les famílies d'acollida, enguany és reconfortar, pensar el bé que aquesta nova línia de peix per l'acolliment familiar especialitzat pot arribar a fer, especialment en casos d'acolliment d'urgència, que no mai han estat suficientment reconeguts ni econòmica ni moralment. Cada menor acollit a una d'aquestes peix és un menor que passa d'estar en un centre a créixer en una família, en un entorn més amable i més igualtat de cara als seus companys. I per últim, tot i que és impossible aprofundir en tot el que vostè ha dit, he deixat els punts que més han centrat el debat i afortunadament també l'acord en aquestes corts durant la present legislatura. També, desgraciadament, pot ser siga el que pitjor li deixaren en herència els anteriors governs del Partit Popular i on més esforços s'estan exigint al Botànic en un temps rècord. A vostè se li exigeix, se li demana, se li urgeix el que altres no feren en 20 anys. Òbviament, parlem de renda garantida, una partida ampliable, us ho recorde, que continua augmentant dels 39 milions als 41 milions d'euros, un 4,46 més, partint d'uns pressupostos, el des del 2016, on ja s'havia batut un rècord en aquesta prestació. Mai s'havia invertit tant en aquest País Valencià en rescatar persones, en actuar de manera decidida, en ajudar aquells que més ho necessiten de manera urgent. Aposta que es materialitza en aquesta nova llei de renda garantida que sí, esperem. I podem parlar també d'una important aportació en el benestar de les persones amb diversitat funcional, d'un increment vital per a l'orientació sociolaboral i d'una major aportació a l'hora de garantir prestacions i serveis a la gent gran. 278 milions d'euros, el 26% dels 1.000 milions de la Conselleria i la materialització de no seguir amb el sistema Cotino, que va ser declarat il·legal pel TSJ i que en aquests comptes permetran cobrir les 2.000 places més altres 1.000 de nova creació en quan aprovem la llei d'acompanyament, imagineu. Este pressupost marca un abans i un després en la cruel història de la dependència valenciana que s'ha escrit amb P de problema i amb doble P de PP. És un pas ferm cap a la dignitat de les persones contra la qual es va atemptar. No sé quan acabarem en la llista d'espera de la dependència, però sí sabem que este és el camí i que Compromís estarà donant suport a les polítiques que impulsen un sistema racional, inclusiu i universal. Si el nou president de l'Estat espanyol vol ajudar i fer que tot vagi més ràpid, com a deute històric, que ens ho deu, com a deure amb els valencians i les valencianes a les que sempre ens hem espreat amb les seues polítiques d'infrafinançament, estaria bé que confinançara el que toca i que no ens tractara amb els preus que ho ha fet fins ara. Si tant predica sobre la igualtat de tots els espanyols, que comença per donar-nos als valencians i a les valencianes el que mereixem com a ciutadans que som. I ahir, aquest cofinançament a la dependència i a la resta del pressupost faria més creïbles les promeses i també les crítiques que així escoltem. Moltíssimes gràcies.